idea, perquè onamoments.tv.com us volem desitjar una bona diada, però sobretot que no sigui de pluja, que l'aigua que caigui sigui d'alegria, d'emoció, de riure, de moments de cultura, de música, també, de discos per comprar. Bueno, Sant Jordi és únic en el món. No sé si ha de ser festiu o laboral, però Sant Jordi sempre tot s'ho val! Bona diada de Sant Jordi, des de onamoments.tv.com